Bé, nois, avui en el meu hashtag de Caminant per Lleida no tenia un rumb fixe i feia dies que volia venir caminant fins a un lloc que tinc promesa de vindre a visitar-la. Hola, bon dia. Avui en el meu hashtag de Caminant per Lleida una petita sorpresa per la granja Piferrer, en Joan Piferrer i l'Horta de Lleida, de la qual estic enamorat. Vull dir, jo sempre dic que al cor porto l'Horta de Lleida i la Seu Vella, que són les dues insígnies que porto des de fa molt temps. La veritat és que hem de cuidar tot el que tenim i gaudir de tot el que tenim aquí a la nostra ciutat i al nostre entorn. La partida de la Mariola és una partida molt bonica, la qual està vorejada d'horta. Li felicito al Joan i a la seva família per el potencial que fan sobre l'Horta de Lleida. Vull dir, gràcies Joan, gràcies família Piferrer i endavant, a continuar, no defallir. Lleida s'ho mereix, vosaltres ho mereixeu. Però aprofitant que està a l'Horta de Lleida, doncs què millor que agafar una pera de l'Horta de la Lleida, no? Me la menjaré a la vostra salut. Vinga, ens veiem. Joan, m'he trobat per casualitat al pare i li he preguntat una mica per tornar per aquest camí. M'ha assessorat molt bé, ja ens veurem. Vinga, company. Suposo que ens veurem aviat. Val, Joan? Vinga, endavant.